I finalment anem a veure amb cert detall aquesta teoria de John Searle, el naturalisme biològic, concretament en el seu aspecte dedicat a la consciència. Què és això de la consciència? Que Marcus Gabriel ja havia explicat en la seva conferència, però creiem que aquesta formulació de Searle és més adient. Bé, en principi el cervell genera la ment i controla el comportament del cos, això és indiscutible. Eh, Aleshores, bé, mm, mm, aquesta part, no? Aquesta part de l'activitat del cos, a partir del cervell, no? Està sotmesa a l'estudi de les ciències naturals. La qüestió és que quan el cervell genera eh, la ment en si no pot ser un problema de les ciències naturals, no sembla accessible des dels paràmetres de la ciència natural, perquè la ment no és un objecte físic. Doncs, bé, Searle intenta fer una definició de què és això de la consciència. Llavors ens diu, bé, és quan tenim l'experiència de tenir experiències, no? Quan pensem que pensem, no? Quan ens podem pensar a nosaltres pensant. És aquella idea del teatre personal, no? De Ernst Mach, en l'escenari d'aquest teatre, no? Que és el que nosaltres podem tenir al davant, la nostra percepció del món, en aquest escenari ens podem situar nosaltres també, no? I ens podem veure pensant, no? O és quan sóc conscient de la meva visió de la taula. Bé, però bé, aquesta concepció de la ment, de la consciència, doncs comporta una sèrie de problemes. Com explicar aquests estats mentals des de les estructures cerebrals? On és aquest resultat, no? Està en algun lloc localitzable? És un procés global? Hi havien anomenat allò dels microtúbuls neuronals, per cert que és una idea que Roger Penrose ja va llançar al 1994. Bé, doncs, si es planteja si seria possible un estudi objectiu de la consciència, encara que sigui un estat mental, i és optimista perquè diu, bueno, al cap i a la fi la ciència natural estudia el dolor, que també és un estat mental, no? I fa un estudi objectiu del dolor. Bé, a partir d'aquí, doncs, Searle es planteja què és el que sabem de la consciència, doncs, amb certa seguretat, no? Bé, llavors diu que la consciència és el resultat de l'activitat neuronal del cervell, que és un procés electroquímic, que només és possible en organismes vius i, de fet, l'ésser humà és l'únic capaç de generar una consciència. Hi ha altres animals, és evident que tenen estats mentals, no? Perquè tenen experiència, però l'ésser humà és capaç de ser conscient de les seves experiències. Això potser està relacionat amb l'existència en els humans d'unes cèl·lules especials, les neurones mirall, que són doncs, aquelles implicades en processos com la imitació, l'aprenentatge, l'empatia. Probablement doncs, les trobem aquestes neurones en mirall en ximpancers, cosa que explica també la seva socialitat, la seva capacitat d'entendre amb els altres, però a nosaltres ens permeten captar les intencions que hi ha en la conducta dels altres, no? Captar les intencions amagades en el llenguatge. Per què? Perquè les neurones mirall ens permeten imaginar
en nosaltres mateixos el que veiem fora i repetir-lo. Bé, a partir d'aquí també hem de dir que la consciència és una forma subjectiva de sentir-se. És sentir-se. Això és la consciència. Llavors, bé, això es produeix en un subjecte i no té una realitat objectiva, és a dir, fora de la ment. Val? Es podria dir que és un objecte dintre de la ment. Es pot convertir en un objecte de la percepció, de l'autopercepció. Bé, però per a Searle és evident que es tractaria d'una realitat de primera persona, una autovivència, una autoexperiència, per la qual el subjecte representa a si mateix com a una unitat, que això no vol dir realitat. Una unitat aquesta unitat és una representació en la ment de la conjunció entre el meu cos i el meu pensament i la meva consciència. Això és un fenomen de la ment que es pot trencar, aquesta unitat es pot trencar en cas de lesió cerebral. De manera que podrien aparèixer, en cas d'una lesió que es diu comisurotomia, es podrien aparèixer dos centres de consciència que estan mal comunicats, però hi ha dos. Bé, aquesta unitat seria una de les qualitats principals de la consciència, l'altra seria la intencionalitat, que és una propietat exclusiva dels estats mentals, segons la qual el subjecte s'adreça a un objecte com una mena d'actitud referencial, perquè la consciència sempre es refereix a alguna cosa, llevat d'alguns estats mentals com algunes pors, angoixes que sembla que no tenen un referent, no estan adreçades enlloc. Bé, aquestes serien les característiques principals de la consciència segons Searle. Pràcticament coincideix amb el que havia explicat Marcus Gabriel en la seva conferència, com a autoexperiència i com a intencionalitat. Searle afegeix aquesta idea d'unitat com a representació que fa la ment, de la relació entre el cos i la ment. El meu pensament pertany a mi, al meu cos. Molt bé, doncs amb això acabem una mica amb aquest tema de la ment.